Us agrada conèixer nous entorns? Tenim una proposta immillorable per vosaltres. A Vilanova d'Escornalbou trobareu un entorn natural idíl·lic. Descobrireu paisatges de gran bellesa i que us ofereixen molts elements singulars en el Camp de Tarragona. Tot això a només 15 minuts del mar en cotxe. Vilanova, viva! Vilanova d'Escornalbou és un municipi del Baix Camp, de la província de Tarragona. Es troba en una zona de transició entre la plana del Camp de Tarragona i l'espai de muntanyes de la Costa Daurada. Dos nuclis de població formen aquest terme municipal, el principal, Vilanova, i l'Arbocet, que n'és el més petit. S'ubiquen a la part plana del municipi, on es troben les hortes, els avellaners, oliveres, ametllers i fruiters de regadiu. Aquesta zona més agrícola està drenada per la riera de Vilanova i els barrancs de Rifà i de la Font. La llegenda diu que una ordenació franciscana estipulava que tots els bous, poc després de néixer, havien d'anar al monestir de Sant Miquel perquè els tallessin les banyes i evitar així que fessin mal a la població. Per això, la gent de Vilanova deien: «Anem a escornar el bou!». Una altra hipòtesi provindria d'una possible semblança de la forma de la muntanya amb un corn de bou. A Vilanova d'Escornalbou, el Passeig dels Plataners rep el visitant amb dos elements d'interès: les Escoles Velles i la Casa Toda, la casa senyorial de la família Toda, d'estil noucentista. De camí cap a la plaça de la Vila s'observa l'església parroquial de Sant Joan Baptista, construïda damunt d'una de primitiva. A l'oficina de turisme podeu trobar tota la informació dels itineraris i les rutes per conèixer el municipi i el seu entorn. En sortir, podeu apropar-vos a la Font de l'Arc, tot passejant pel nucli, que disposa d'una estructura de vila closa medieval i que conserva diversos edificis amb portals dovellats. Un agradable recorregut pels carrers del Castellet. El Castellet és el topònim que rep la part central del poble i podria venir de la creença que allà hi havia un castell. Al segle XVII, Vilanova era un municipi emmurallat i tancat per tres portals, però les muralles es van enderrocar a principis del segle XX i ara en resten pocs indicis en murs de cases. Al carrer de la Font hi ha ubicat Cal Pairí. És una construcció de finals del segle XVII amb una torre de defensa. Les torres de guaita i de defensa són característiques del Baix Camp per la planura del terreny. Es tracta d'elements construïts a les zones costaneres en èpoques de predomini de la pirateria turca i nord-africana a la Mediterrània Occidental. Són l'eix central de la ruta cultural que us guiarà per Vilanova i l'Arbocet, on podeu arribar-hi en cotxe a través de la carretera d'accés al municipi o també a peu. L'Arbocet es conforma per dos carrers paral·lels que desemboquen a la plaça de l'Església de Sant Joan Baptista. Al carrer de baix conviuen les dues torres, una de guaita i una de defensa, les quals són les més ben conservades de la comarca. Al bell mig hi trobem la torre de defensa de la Torratxa, de planta circular, i que encara conserva els merlets i les espitlleres per tal de protegir el poble dels atacs dels forasters. La tradició diu que a la Torratxa s'hi hostatjaven els cristians. A l'extrem del mateix carrer hi trobem la torre de guaita de planta quadrada anomenada Cal Gravat, on es diu que s'hi allotjaven els sarraïns. Una de les seves característiques són les seves arestes dels carreus, de gres roig. Entre l'Arbocet i Vilanova es troba Mas de Monter, on hi destaca una torre quadrada d'origen romà i a l'entorn de la qual s'hi ha construït un fals castell. Visitar un castell de veritat és possible en aquest entorn. Al castell Monestir s'hi pot arribar directament des de Vilanova d'Escornalbou o des de Riudecanyes. Els elements més notables del conjunt són l'església romànica,
les restes de la sala capitular i del claustre, i la vivenda del senyor Toda, que el va adquirir i restaurar la primera dècada del segle XX. El camí dels Frares i l'ermita de Santa Bàrbara esdevenen uns miradors des d'on contemplar panoràmiques privilegiades. L'entorn natural de Vilanova és ric a nivell paisatgístic i geològic. Un dels seus trets distintius és l'alternança de substrats de tipus calcari amb tonalitats blanques i de tipus silícic amb tonalitats vermelles. Aquesta particularitat genera una diversitat ecològica poc habitual, dominada per les comunitats forestals d'alzinars i pinedes, acompanyades per les brolles. En destaca la sureda d'Escornalbou, als peus del castell, única al Baix Camp. Situat a cavall entre els termes de Mont-roig del Camp i de Vilanova d'Escornalbou, l'espai d'interès natural de la Mare de Déu de la Roca conté indrets singulars, com la muntanya de l'Areny. A l'extrem nord hi trobem la Roca del Migdia i al sud, el Peny, on s'alça l'ermita de la Mare de Déu de la Roca del segle XII, amb la capella de Sant Ramon al capdamunt. L'entorn de la muntanya de l'Areny desprèn bellesa per la vermellor dels afloraments dels gresos del Butzenstein de l'era mesozoica i per les formes i cavitats que l'erosió ha anat creant. Una sèrie de rutes temàtiques ens permeten gaudir del paisatge de Vilanova d'Escornalbou. Les fàcils connexions amb cotxe ens apropen a miradors i indrets des d'on observar el territori i arribar a altres entorns ben diferenciats, com el pantà de Riudecanyes. A peu o amb bicicleta teniu diverses opcions, com la ruta de Colldejou i la Mola de Colldejou. També l'itinerari circular d'un tomb pel terme, que recorre bona part del perímetre del terme municipal. Recorrereu una interessant xarxa de camins vorejant camps de conreu que us portarà al passat agrícola del terme i enllaçareu amb zones semiboscoses tot creuant comunitats forestals. Tota una oportunitat per gaudir d'un paisatge meravellós. Un altre atractiu de Vilanova és la seva cita anual amb les curses, el repte i la competició. La Fira de l'Esport aplega esportistes d'elit i aficionats en una bona ocasió per combinar la pràctica esportiva amb el lleure. Per completar la visita és imprescindible conèixer la ruta gastronòmica del terme. Tasteu els sabors del celler a l'Arbocet o a Vilanova, al Raiet del Camp, situat a l'emblemàtic Cal Pairí. Cal Amadeu, que també disposa d'allotjament, i el Centre Cultural el Cafè del Poble. Trobareu a Vilanova una gran varietat d'establiments, els queviures i tabacs Helena Castells, els queviures i embotits Cala Remei, els precuinats de l'àvia Rosa Càrniques Escoda i el forn de pa Porta, que faran de la vostra estada una visita ideal. Vilanova d'Escornalbou és tot un destí a descobrir i per repetir.